no pot estar aquí amb nosaltres. I llavors, doncs, bé, vaig a presentar primer els membres de la taula, per ordre de, també com parlaran. Primer tenim Rosa Oliva, que és adjunta a direcció de Catalunya Ràdio i professora de periodisme a la UAP, i, és a dir, que també és una persona que compagina l'exercici de la seva professió amb el món acadèmic. Després tenim el Xavier Sitjà, que és periodista de Televisió Espanyola, també amb una llarga experiència i també autor de diferents llibres, un dels així més coneguts i que utilitzem molta gent a l'acadèmia és el de les notícies en ràdio i televisió, periodisme audiovisual en el segle XXI, coautor amb la Llúcia Olívia, que també la tenim per aquí. I després el catedràtic de la Universitat Jaume I, el doctor Javier Marzal, i que evidentment és director del Departament de Comunicació, té una llarga experiència en el món tant professional com acadèmic. Seria molt llarg de dir totes les coses i les publicacions que ha fet. Per tant, sense més preàmbuls, doncs dono la paraula a Rosa Oliva. Gràcies. Hola, bon dia a tothom. Parlar del que parlarem ara és un pèl complexa i ens portaria moltes hores. Hem intentat resumir entre tots tres diferents vessants del que és les bones pràctiques en els mitjans públics. Jo us faré una introducció una mica més global per acabar parlant del cas que conec més, que és el de Catalunya Ràdio, i després els meus companys doncs, entraran també a parlar del que ells coneixen més de prop. Els mitjans de comunicació públics són en si, i els entenem així, com una forma cultural. Els mitjans de comunicació públics a Catalunya estan molt arrelats al concepte de servei públic. És un servei públic entès com un servei públic modern, que respecta el pluralisme, el respecte social, la diversitat cultural, i tot això conforma la seva filosofia en contrapunt a uns models de comunicació o de serveis audiovisuals públics més paternalistes, més tradicionalistes. Les jornades d'aquests dies posen de manifest que els mitjans de comunicació han de ser una eina de cohesió social, d'expressió de la participació ciutadana, de traslació de les preocupacions de la societat, de construcció de valors i un dels mecanismes de recuperació de la relació entre els ciutadans i també les institucions. Per a complir aquestes fites, els mitjans de comunicació s'han de valer d'eines. Els professionals han de tenir-les per poder exercir la professió dins d'uns paràmetres de bones pràctiques, que siguin una mostra de responsabilitat i compromís de la societat a la que ens estem dirigint. Per això tenim unes eines, en aquest cas us parlo del cas de Catalunya Ràdio. Des de fa molts anys existeix l'Estatut Professional dins de la redacció de Catalunya Ràdio. Aquest Estatut Professional el vetlla els comitès professionals dits fins ara, però ja des de fa un any consells professionals, i per fi l'edició del llibre d'estil ha sigut l'última eina que ens dona el marc editorial dels mitjans i les normes periodístiques, ètiques i professionals, i en el cas de Catalunya Ràdio també les lingüístiques. Aquestes eines, com a manuals de bones pràctiques, han de garantir la veracitat, la pluralitat, la imparcialitat, la intimitat, la protecció de la infància i el respecte a les minories. Aquestes bones pràctiques són, o han de constituir, l'ADN del mitjà, i també ha de ser la sang dels professionals que cada dia s'enfronten al repte d'explicar el que passa al seu voltant i també en el món. Les bones pràctiques tenen com a marc principal la qualitat del producte informatiu que ofereix, i això és molt important. El que s'intenta sempre quan s'emmarca quin tipus d'informació hem de fer és que sigui una informació de qualitat, i això val per tots els mitjans públics. La seva qualitat configura el mitjà com un servei creïble i rigorós. L'eix de programació per a aquestes premisses és la informació, però la qualitat també es refereix a la resta de la graella dels mitjans de comunicació, vull dir, les graelles enteses com programes d'entreteniment, programes concursos, és a dir, no només arrelats a la informació. A més, però, de les fronteres del propi mitjà, en la necessitat d'expandir aquests valors, algunes empreses periodístiques públiques han ofert a la societat aquestes eines per ser utilitzades per altres mitjans.
o per altres sectors implicats en la producció de continguts, o fins i tot els mateixos ciutadans. Per exemple, la Corporació Pública Britànica, la BBC, ha estrenat una escola de producció virtual en què de manera gratuïta penja vídeos i recursos per a fer, perquè qualsevol pugui fer servir-los i aprendre així a com es produeix un programa de televisió o de ràdio. I també s'explica com utilitzar el web per difondre el treball o incrementar l'audiència d'aquells petits mitjans que vulguin aprendre amb aquesta eina. Aquesta nova iniciativa de la BBC està pensada per millorar les habilitats de la mateixa plantilla de la cadena, perquè també poden practicar-ho, difondre les bones pràctiques de tota la indústria audiovisual britànica. Precisament aquest mitjà que utilitza la BBC per difondre el seu manual de bones pràctiques és internet i és el gran repte pel que fa ara mateix a les bones pràctiques. Les xarxes socials i els llocs web s'han convertit en una extensió de la vida quotidiana dels joves i no tan joves. Són nous canals de comunicació. És una eina de treball per a alguns professionals, ja que hi han trobat l'oportunitat per millorar el seu negoci aprofitant les seves lògiques de funcionament. I, malauradament, molts professionals d'aquest país s'han vist abocats a haver de reciclar-se i d'aprendre a utilitzar aquestes eines, com les xarxes socials o els llocs web, perquè, com ja sabeu, doncs, molta gent ha estat acomiadada i aleshores el seu reciclatge passa precisament per dominar aquestes eines. Amb això, algunes administracions també han començat a utilitzar les xarxes socials per fomentar la participació dels ciutadans en la vida pública. Sens dubte, això és un canvi social molt important. I tothom està entrant, més o menys, però tothom hi entra. Però encara és un món en construcció, i també ho és pels mitjans de comunicació que allarguen els seus braços cap al món digital. Precisament en aquest punt és on els mitjans públics i no públics tenen un gap que han de saber gestionar de la millor manera possible. I ho tracten de fer com la resta de continguts de les grelles dels mitjans audiovisuals. En aquest sentit, als Estats Units, que com sempre van uns passos més avançats perquè es troben amb les coses una miqueta abans que nosaltres, l'American Society of New Editors, que és l'associació nord-americana que aplega tots els directors de diari, ha elaborat un manual de bones pràctiques en les xarxes socials a partir de l'observació de l'activitat que ja tenen alguns diaris, els més principals. Aquesta iniciativa és important per emmarcar les bases de les bones pràctiques d'internet dels periodistes. És curiós comprovar que les xarxes socials afavoreix la distracció d'algunes normes bàsiques del codi ètic periodístic. Un periodista pot fer una feina excel·lent en el seu mitjà i fer una piulada que tiri per terra tota la seva credibilitat i la seva rigorositat. Això segons aquesta associació nord-americana. És evident que això passa habitualment entre els professionals que no dominen aquest mitjà, però sí en aquells mitjans o aquells professionals que encara no han entrat en el domini d'aquesta eina. Això, però, no passa només amb les classes periodístiques. Vosaltres ho sabeu i suposo que heu vist doncs que no només els periodistes, sinó que els polítics o els jugadors de futbol o els esportistes o fins i tot els representants de clubs esportius fan de vegades unes piulades que immediatament s'han de ratificar. És una mica la sensació que vivim una dualitat. És com si la societat hagués creat una plataforma nova, la Second Life, en la que es contagia alguns mitjans de comunicació i algunes xarxes socials, i on allà es permet a certes llicències que no es permet en la vida real, és a dir, que serien els mitjans de comunicació convencionals. Segons aquesta associació, i us cito textualment, promocionar normes draconianes obstaculitza la creativitat i malmet l'esperit obert que flueix en aquestes plataformes, però permetre un accés d'obertura incontrolada obre les portes a potencials problemes i exposa les empreses de comunicació de mitjans a les vulnerabilitats causades per comentaris de treballadors que tuitegen abans de pensar, cosa que no passaria mai, tanco cometes, cosa que no passaria mai abans de redactar una notícia perquè sortís en un telenotícies o sortís en un informatiu de ràdio. Aquestes reflexions ens ajuden a entendre que els periodistes s'enfronten a la seva tasca professional de diferent manera a les xarxes socials que als mitjans convencionals. Per això, la feina d'observació i compendi de bones pràctiques a càrrec
d'aquesta associació s'ha comprès amb un comitè d'ètica i valors de l'associació. Això en aquests moments aquí ho tenim encara una mica a les beceroles, però segurament doncs, avançarem molt amb aquests temes en els pròxims anys. Aquest manual d'aquesta associació nord-americana, que crec que és molt interessant, té 10 punts principals. Són 50 pàgines i que jo us resumeixo aquests 10 punts amb un decàleg. En aquest cas, entenen que les normes ètiques tradicionals també s'apliquen online. Tot el que s'escriu a les xarxes és públic. Es poden fer servir per atraure clients, però amb professionalitat. Cal anunciar les novetats importants a la versió digital del mitjà, no al Twitter. S'ha d'anar amb compte en les percepcions. S'ha de contrastar des de la independència qualsevol cosa que es llegeixi a les xarxes socials, com es fa sempre, per altra banda, en la pràctica periodística. Cal identificar-se sempre com a periodista. Les xarxes socials són eines, no joguines. Cal ser transparent i reconèixer els errors. Això, que seria una mica la introducció en el moment que ens trobaríem pel que fa al bon ús de les bones pràctiques professionals, en el cas de Catalunya Ràdio i TV3, des que es va constituir primer, ja fa gairebé 18 anys, el comitè professional amb un estatut professional, s'ha estat treballant el que és el llibre d'estil de la corporació. Aquell llibre d'estil, que durant alguns anys ha estat aturat, es va reprendre les tasques fa 5 anys i ara fa escassament un any ha vist la seva publicació en paper, tot i que es podia consultar des de feia temps a la web de la corporació. El llibre d'estil, que us vull llegir els seus criteris perquè veieu doncs, què és el que defensa, diu que els mitjans de la CCMA prioritzen els continguts informatius, educatius i entreteniments de qualitat i de promoció de la cultura. Aquest compromís conviu amb la voluntat d'afavorir la intercomunicació global i l'intercanvi cultural i informatiu entre la ciutadania dels països i territoris de parla catalana, possibilitant la consolidació d'un espai comunicatiu comú i entre els catalanoparlants d'arreu del món, sense renunciar a àmbits lingüístics més amplis. També, per això, els ciutadans esperen dels mitjans públics catalans uns continguts d'elevada qualitat, originals, innovadors, transgressors i creatius, com quan cal, però concebuts i produïts sempre des de l'ètica, dins dels límits de la llibertat d'expressió i l'exercici responsable de la professió, respectant els drets de les persones i tenint sempre present la societat en tot el que fem. Bé, és evident, això són moltes pàgines, el teniu per consultar. Realment ha estat important fer aquesta feina, perquè aquesta feina, com diuen els ponents, han estat moltes persones que han sigut tots treballadors de TV3 i Catalunya Ràdio que han format una comissió i que han estat els que han redactat aquest manual. Aquesta primer la guia editorial i després el manual d'ús. El manual d'ús només serveix per aclarir dubtes. Només serveix perquè tots els professionals puguin anar en qualsevol moment i preguntar-se, per exemple, si estic fent una enquesta per carrer i passa un nen de 15 anys, el puc entrevistar o no? Què he de fer? Per exemple, si se'ns convoca una roda de premsa on no s'accepten preguntes, hi hem d'anar, no hi hem d'anar. És a dir, és per resoldre els dubtes més importants sobre quina és l'actuació dels professionals en els mitjans públics, en aquest cas de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Tot això és un manual, però la guia editorial és el que marca l'ADN d'aquests mitjans. I això només s'ha aconseguit transmetre gràcies a que han sigut els mateixos professionals els que l'han elaborat. Es va demanar la participació dels treballadors, uns quants s'hi van voler presentar, uns altres se'ls va demanar pel seu coneixement de la casa i per la seva experiència professional, i tots aquests, que són, els teniu aquí, que són molta gent, són els que van configurar la redacció d'aquest manual d'ús i és en el que ara mateix es basa els treballadors i els professionals dels mitjans de comunicació públics de Catalunya. També us he de dir que és evident que
s'han resolt molts dubtes, però queden molts altres dubtes. Aleshores, el que es fa és sempre tenir una comissió que fa seguiment d'aquesta eina, no? I a mesura que van arribant els dubtes, es van resolent, es comuniquen internament i es van recopilant perquè això es va actualitzant. Però clar, imprès trigarem uns quants anys encara més a tornar a fer una edició impresa, però en canvi ja es pot anar recopilant periòdicament any rere any dins de la web de la corporació. Fins aquí. Jo crec que ara el Xavier us vol introduir, no? Perdó, m'heu sentit, oi? Va. El Consell d'Informatius no és res nou, ho tenen amb els mitjans, ho trobaríem al País, ho trobaríem a La Vanguardia, ho trobaríem al Periódico, i sobretot ho trobem en els mitjans públics sobre els quals avui parlem, com serien Catalunya Ràdio i TV3. Allà en diuen Consell Professional, té diversos noms. En el nostre cas, jo crec que la principal diferència d'entrada en aquests moments entre el nostre Consell d'Informatius i la resta és que els altres consells professionals o consells informatius d'alguna forma renten la roba bruta a casa, a dins. I nosaltres, per raons que ja són endèmiques i a Televisió Espanyola sempre ens passa, qualsevol cosa que fem surt a fora, no? És a dir, es filtra, es dona a conèixer, moltes vegades interessadament, per descomptat, i això fa una mica doncs, que la nostra presència, el coneixement del Consell d'Informatius de Televisió Espanyola en aquest moment sigui molt més fort que la de la resta de mitjans. No? Nosaltres tenim molt clar que som un òrgan intern i la majoria de vegades, la majoria de coses les fem doncs, perquè es debatin i serveixin per millorar la tasca de tots plegats dins de l'empresa. També és cert que en alguns moments som conscients de la importància d'allò que passa i ho donem a conèixer. Ho filtrem, bueno, ho comuniquem, no? Però en aquests moments, qualsevol cosa que fem, per molt que vigilem i que procurem evitar que vagi fora, sempre, d'alguna forma o altra, surt. I apareix i es magnifica. I això ja ho anirem veient al llarg de l'exposició. No? Hi ha un interès sempre de que Televisió Espanyola estigui en el centre del debat i sigui centre de discussió, que és molt bo per moltes coses, però que alhora, paradoxalment, ens és perjudicial per d'altres. Però en general jo diria que és bo i no tinc cap dubte a dir que la tasca del Consell d'Informatius de Televisió Espanyola està sent molt positiu per la televisió pública, els mitjans públics en aquests moments. No? Com neix? Neix de la lluita de molts professionals de la pròpia televisió, inicialment també a Catalunya, això és l'ARBA aquí a Catalunya, dins del Col·legi de Periodistes, de lo que seria dins de la Comissió de Mitjans Públics, crec que es diu, que encara existeix, i que es treballen allà, es forma Televisió Espanyola un nucli per treballar-ho, això també arriba a Madrid, i en el moment que l'any capdalt, el 2006, quan el president llavors Zapatero promulga la llei de la radiotelevisió estatal, dita textualment de la radiotelevisió estatal, la coneixem com la llei de l'audiovisual, però és la radiotelevisió estatal, 2006, una de les coses que fa és, en el seu article 24, és reconèixer els consells d'informatius, no? Diu que són els òrgans interns de participació dels professionals de la corporació per vetllar per la seva independència, l'objectivitat i veracitat dels continguts informatius difosos. Això va junt amb una sèrie de novetats importants que per fer que la radiotelevisió pública estatal sigui molt més, tingui molt més aquest sentit de pública, per tant, de tots. No? Per exemple, hi ha l'elecció del president de la corporació per una majoria qualificada del Parlament, promou la independència informativa dels mitjans públics, que en formen part, és a dir, Ràdio Nacional d'Espanya, Televisió Espanyola i els interactius,
dels dos mitjans i crea aquests òrgans de control de qualitat informativa. En tenim tres, un per cada un dels mitjans, Ràdio Nacional, Televisió Espanyola i Interactius. No? En què ens basem nosaltres per treballar? Amb la lògica periodística, per un cantó, que reforcem amb el nostre llibre d'estil de la corporació i també amb l'Estatut d'Informatius de Ràdio i Televisió Espanyola. Aquests dos elements ens donen la força, diguem-ne, semijurídica per poder fer afirmacions, per fer dictàmens, per poder fer doncs, informes que estiguin carregats de raons, no? No simplement que opinem com a periodistes, sinó que més o menys ens basem en el que són les nostres fonts dels mitjans, com a mitjans públics per fer un treball qualificat i qualitatiu, que són el llibre d'estil i l'Estatut d'Informatius. Bé, més enllà de l'article 24, aquesta llei defineix quines són les funcions dels consells informatius. La primera és vetllar per la independència dels professionals de la informació davant de la direcció de cada societat. No és cap novetat saber, i abans ho deia la doctora belga, no recordo el nom, com cada vegada que entra un govern nou tenen la tendència a amplificar els llocs de confiança, els llocs de comandament, amb gent de la seva corda, que habitualment a més es queden a dins. No sempre, però es queden a dins. Una cosa que es va fent un mastodon, que allà hi ha una quantitat de gent posada, uns que han arribat d'una forma ordinària, normal, ja sigui per oposicions, ja sigui per un contracte de treball estàndard, altres que han arribat per confiança política. Llavors hi ha una baralla de gent allà dins que fa que de vegades sigui molt difícil vetllar per aquesta independència. No? També una de les funcions és promoure la independència editorial de la corporació. Igualment, informar sobre la línia editorial i la programació informativa. I una altra cosa que interessant, que és informar amb caràcter no vinculant, tot el que fem nosaltres és pràcticament no vinculant, de les propostes de nomenament dels directors dels serveis informatius i càrrecs de comandament dins dels diferents societats de la corporació, ràdio, televisió i interactius. No? I una que també és molt interessant és refrendar la proposta de director dels serveis informatius. Tot això és no vinculant. Simplement donem la nostra opinió i ja està. Com he dit abans, el Consell d'Informatius, l'altra característica important per nosaltres és que està escollit directament pels treballadors, pels nostres companys. És a dir, hi ha unes eleccions cada dos anys a les quals totes les persones que estan vinculades a l'actualitat, als serveis informatius d'actualitat, tenen el dret de votar i escollen els candidats que són nominals per ocupar aquests 13 llocs, dos a Catalunya. És a dir, a Catalunya, tots els que ens presentem, en surten dos que van a representar Catalunya dins del Consell d'Informatius de tot l'Estat. Una altra cosa important que no ens podem descuidar és que la llei determina que els components d'aquests consells d'informatius tenen una mena de blindatge durant els dos anys que en són membres i un any més quan en surten, de forma que l'empresa no els pugui represaliar, no els pugui assetjar per motius derivats estrictament d'aquesta funció. Aquesta porta és molt ambigua, aquesta normativa és molt ambigua, però d'entrada tenim aquest cert blindatge que ens permet dir i treballar amb tota la llibertat, malgrat que jo penso que la gent que normalment estem en aquests llocs no estem preocupats per si tenim o no tenim blindatge, sinó que ho fem per convicció i perquè estem convençuts que aquest és el paper que hem de jugar per defensar la ràdio i televisió públiques i l'interès general de les persones que segueixen aquests mitjans. No? Clar, aquí, juntament amb una altra cosa, una altra decisió que va prendre el govern Zapatero, durant el seu mandat, els dos anys de mandat, dels vuit anys de mandat, va ser suspendre la publicitat. És a dir, nosaltres no tenim publicitat, cosa que ha estat molt bona per un cantó i molt dolenta per un altre. Bona perquè dona una credibilitat, dona unes possibilitats de major audiència al fet de no haver-hi la intromissió comercial constant, però alhora ens ha perjudicat moltíssim amb els ingressos econòmics, perquè quan el pressupost de l'Estat s'ha anat rebaixant i s'està rebaixant d'una forma bastant greu, doncs no tenim els mitjans per treballar en condicions, i això ho notem moltíssim, i això es nota amb la informació, en la qualitat de la informació i la forma de poder fer els treballs. És a dir, abans quan feies un reportatge de mitja hora tenies, per exemple, entre 8 i 10 setmanes, posem, per fer-lo, i ara en tenim 6. És a dir, ara no fem investigació, ara podem fer denúncia, entre cometes, en podem fer encara, però entre cometes, o divulgació, però no podem fer investigació, s'ha acabat, no tenim la capacitat per això. Llavors, clar, això que ens,
Per què ens ha perjudicat això? Ens ha perjudicat perquè la qualitat del que fem és molt més baixa i per tant també perjudica a l'audiència. No? Aquí es donen, per tant, en la situació que esmento, gràcies a la llei de 2006 i a la retirada de la publicitat, les condicions ideals, com deia la doctora també d'Onders, per tenir una televisió pública bueno, fantàstica, no? És a dir, no tenim pressió comercial i a més tenim un estatut informatiu i una llei que ens protegeix perquè fem perquè tinguem aquesta independència professional, aquesta independència informativa. Bé, això, com ja sabeu perfectament, no passa, no? Això en aquests moments no està passant. Amb l'arribada del Partit Popular, del desembre del 2011, s'inicia la contrarreforma en aquest país. La contrarreforma que afecta a molts estadis de la nostra vida i un d'ells és el de la ràdio i televisió pública estatals. El primer que es fa, i això després es va seguir aquí a Catalunya també, com a bons deixebles de la política aquesta neoliberal del Partit Popular, es va repetir aquí, que també s'havia lluitat moltíssim per tenir uns òrgans de govern i per tenir una corporació blindada, democràtica, de qualitat, independent. El primer que es fa és esmenar la llei pel que fa a la majoria qualificada per nomenar el director del president de la corporació. Es modifica això i es fa per majoria absoluta. Per tant, ja aquí ja tenim una rebaixa ja d'aquests principis qualitatius de la televisió pública estatal. No? Això coincideix amb la crisi econòmica. La crisi econòmica és una gran baluart per dir que com que no hi ha diners s'ha de rebaixar tot, es rebaixen els diners i per tant la televisió també rep i com us deia abans doncs, rep en la qualitat i en la seva independència. No? Hi ha un control directe de tots els mitjans de ràdio i de televisió i dels interactius. S'hi entra a sac. No? L'audiència no importa. Bé, l'audiència importa perquè si ho fem molt bé però no tenim audiència tampoc no tenim una utilitat, no? Per tant hem de conjugar la qualitat de la informació, la qualitat dels nostres productes, dels nostres programes amb l'audiència. No? I en aquest procés, i també en parlàvem a la tarda, es redueix el paper del Consell d'Administració a un paper simbòlic, és a dir, el Consell d'Administració que estava ocupat per persones professionalitzades, és a dir, que treballaven al Consell d'Administració i cobraven per aquesta feina, per aquesta tasca, per tant fer un seguiment amb un cert staff inclús que els ajudava, es redueix a ser persones que van un cop, a la pràctica van anar un cop al mes al Consell d'Administració a alçar la mà i a dir sí senyor, amb una dieta de 1.000 euros al mes. No puc dir pas que els consells d'administració siguin el mirall de la democràcia, de la representació de la societat, sinó que els consells d'administració de les nostres televisions, ràdio i de les televisions públiques són, evidentment, consells d'administració dissortadament ocupats per persones nomenades directament pels partits polítics. Això és un dels problemes que tenim. No hi ha una visió periodística, no hi ha una visió informativa, no hi ha una visió de qualitat de programa, sinó que hi ha una visió d'instrumentalització i això, si alguna vegada havia variat, en aquests moments tornem a estar al lloc on érem fa 10 anys. Bé, dins de tota aquesta contrarreforma i modificació de la llei de la ràdio i televisió estatal, es descuiden una cosa, que és retocar el Consejo de Informativos. Això no ho fan, no ho tenen en compte. Possiblement creuen que no té importància, creuen que, no, que és una cosa poc significativa i que de la qual jo crec que n'ignoren la força. No? Llavors, dins d'aquestes atribucions que tenim nosaltres com a Consell, al moment que es nomena el Julio Somoano com a director d'informatius de ràdio de televisió espanyola, fem un referèndum. És la primera vegada que ho fem perquè és la primera vegada que coincideix amb el nomenament d'un president, d'un director d'informatius i que nosaltres tenim aquesta potestat per fer-ho. Fem el referèndum, la participació és baixa, ja veieu que és el 30%, però sí que és majoritària l'opinió dels que hi participem, que diuen que el 70% que diem que no veiem que sigui la persona adequada perquè és una persona que el seu historial fa que no creiem que sigui adequada per portar una ràdio, una televisió, els informatius d'una televisió que tenen a dir aquest caràcter independent de qualitat i plurals. No? Com que els referèndums són consultius, doncs no passa d'aquí. Hem fet el procés amb molta dificultat, perquè molts companys no ho entenen, molts companys i companyes pensen que això no serveix per res. Bé, a la vida les coses poden servir més o poden servir menys, però si no les fem segur que no serviran. No?
però en tot cas el fem, és la primera que es fa i tenim aquest resultat, que la participació és molt baixa i per tant això no va més enllà. En aquest procés ve una creixent interferència en la qualitat dels informatius amb la manipulació creixent dels telediarios i del canal 24 hores i d'altres programes com les mañanes i com les tertúlies, etc. No? Aquí hem arribat a tenir una llista en aquests moments de les persones que poden participar a les tertúlies o les que no. Bé, tant de bo haguessin anul·lat les tertúlies. No? Jo personalment considero que són un subproducte informatiu bo i barat, el de bonic no ho sé, però que està servint per moltes coses, no? Està servint perquè els periodistes canviem el nostre paper d'informadors i ens convertim en opinadors, no? I bueno, ja crec que estem d'acord amb això, però bueno, és un producte barat perquè bueno, ens dona molt de joc i a més d'alguna forma representa que ja es pot aplicar la pluralitat, cosa que en aquests moments no. Els tertulians de Televisió Espanyola i de Ràdio Nacional estan molt marcats per unes pautes, per una gent que ha de tenir una procedència d'uns mitjans concrets i d'una posició ideològica també molt, molt marcada. Què podríem comentar com a manipulació? Recordareu, i la posaré i l'he posat aquí sobretot, perquè recordareu sobretot la manipulació de la informació de l'11 de setembre del 2012, quan hi ha una manifestació a Barcelona extraordinàriament gran, i Televisió Espanyola, Telediari, ho dona com a notícia 20 i pico, allà amagada, com si no hagués passat res. No? Això nosaltres vam reaccionar de seguida, vam fer un comunicat, i afortunadament doncs, va servir molt perquè aquestes pràctiques es anessin reduint. L'any passat va passar una mica el mateix, quan van entrar els ultres a l'acte institucional de celebració de l'11 de setembre a Madrid, a la Blanquerna, doncs allò es va matar amb unes cues que en diem que és quan el presentador o la presentadora comenten la història i la notícia amb 10 o 20 segons d'imatges. No? Això serveix per amagar, per dissimular, per maquillar moltes notícies importants. Però es fa bastant sovint això. Bueno, això són coses doncs, en les quals han sigut molt barroeres i s'han vist molt. Se n'han fet moltes altres, després ho anirem veient. Un altre dels estàndards de la manipulació ha sigut Informe Semanal, un programa que en aquests moments ja l'han mort. Primer el van matar amb la manipulació, amb una baixada d'audiència notable, i després l'han mort col·locant-lo a les 12 de la nit, com es fan molts programes. Nosaltres fem molts programes de televisió espanyola interessants, bons, de qualitat, únics, perquè no es fan amb altres mitjans, programes de medi ambient, programes de cultura, etc., però que estan posats en horaris, doncs no ho sé, jo treballo en un programa de medi ambient que té 17 anys, que es diu Escarabajo Verde, que és molt conegut en els mitjans d'ecologistes i d'ambientalistes, que és d'aquells que tothom diu que el veu, però a l'hora de la veritat doncs, tenim una audiència molt baixa. Però esclar, s'emet a 6:45 del vespre de divendres i a 2:45 del migdia de diumenge. O sigui, bons horaris, certament, bons horaris, perquè no ens vegin, perquè ni tan sols els nostres caps sàpiguen el que fem. Això és bo. La part positiva és que com que estem amagats, doncs no passa res. No? Això també es veu, diuen, esclar, és que tot això ja es pot veure avui dia a les xarxes, es pot veure a través de la web de Televisió Espanyola, del nostre programa, és cert, però encara, la distància entre el que es veu per televisió i el que es veu a la xarxa és extremadament diferent. Per tant, bueno, nosaltres estem en aquests programes però anem fent, però programes com Informe Semanal o altres programes doncs, informatius de primera línia o bandera, aquests no colen. No? L'Informe Semanal se n'ha parlat moltíssim, l'Informe Semanal s'han fet veritables bestieses. Recordaré només aquella festa que feien a Madrid, en el Madrid Arena, us en recordeu, que hi va haver morts perquè hi havia una... Estava ple de gent per tot arreu, la capacitat legal de públic es va depassar, tot es va fer malament, els mitjans, els serveis mèdics no estaven preparats, etc. Bueno, es va maquillar, es va fer d'una forma absolutament frívola i es va venir a dir que la culpa era dels nois, que perquè bevien i perquè no es podien controlar. Es va treure en definitiva tota la responsabilitat de l'Ajuntament de Madrid, que no convenia que en sortís afectat. Encara dissabte passat es va fer un informe semanal sobre Ceuta,
i on podíem esperar doncs, que s'expliqués què va passar exactament de Melilla, perdó, quan aquells migrants van ser tirotejats amb bales de goma i amb gasos, etcètera, de la platja, i el que se'ns va explicar és el bé que va actuar la Guàrdia Civil. I això és constant. Quan l'Esperanza Aguirre dimiteix, es fa una geografia, no? Quan es parla de la reforma laboral, es diu que és bueno, el millor que es pot fer, i això és constant. És a dir, en aquests moments s'ha perdut la vergonya, la manipulació de la informació, els telediarios, els programes informatius aquests de bandera i el Canal 24 Hores és creixent i barruera. Us poseu un exemple perquè veieu la subtilitat fins a tota aquesta manipulació d'una cosa que hem tractat fa pocs dies. Aquest gràfic d'un telediario ens parlava del PIB a la zona euro l'any 2013, no? Del creixement del PIB o de creixement del PIB. Bé, aquest és el treball original que van fer els companys de grafisme. Veieu doncs, clarament que Espanya i Itàlia està per sota d'aquest creixement. Lo normal, el codi no escrit, però el codi habitual en aquest tipus de gràfics és que el negatiu és en vermell i el positiu és en blau. No? Això ja s'ha repetit diverses vegades. Bé, doncs així és com va aparèixer en el telediario. Tenim el mateix color que els que han crescut, que els que han anat bé. Bé, aquestes subtilitats les patim nosaltres com a periodistes i vosaltres, alguns, no gaires, les deveu patir com a espectadors. Clar, i això ens preocupa perquè és una realitat, no? Ara bé, aquesta tasca que nosaltres fem no fa gaire ben fer una informe extensíssim sobre les manipulacions, estan recollits pels mitjans. En aquest cas, el diario.es va agafar aquest informe i va fer una cosa que va ser molt interessant perquè la gent ho seguís, que és així manipular els informatius de la televisió espanyola segons sus trabajadores, no? El Consejo de Informativos ha elaborado un informe donde citan ejemplos de informaciones. Un extens quantitat d'exemples. No sé com l'apagarem aquest. Aquí. Bueno, és igual, en tot cas. Jo no ho sé fer. A la dreta. Clau, sí, però ja ho he fet. I segur que... Sí, però està fet perquè... Està fet perquè ens comprem un BMW. Efectivament. Fins i tot llegint el diario.es, que no podria viure d'una altra manera, probablement. Bueno, en tot cas, l'informe que van fer el van farcir, es van molestar a posar els enllaços, no? I és clar, si entreu, si voleu després... Ens explica tot, no? Des de les intervencions del Word, de les afortunades intervencions del Huert o del ministre Huert o del ministre Montoro, coses ja més civilines i com la, bueno, de diferents manipulacions. Bueno, això és interessant, no? Perquè ens permet arribar a molta gent. Però això també, és clar, té l'altra versió, la versió més frívola, no? Que ens fa el Yahoo, que no podem desmereixer perquè el Yahoo el veuen milions de persones. I aquí ho barregen tot, barregen des de la manipulació de gràfics, un de semblant com aquell, no? El que es mostrava una curva descendent a les eleccions, havia a la prospecció d'unes eleccions futures, la curva descendent del PP era aquesta i la del PSOE era una mica més així. O sigui, això hauria d'haver acabat així, però acabava paral·lel. No? Molts exemples, doncs, en el Senat, no? Que diu que... Bueno, lo que dice el senyor Rajoy es falso, dejemos trabajar al juez. Bueno, això és un arròs, es posen amb això. Ja sabeu que l'IAJU i aquestes coses són molt de jugar, no? Aquí ho barregen amb pel·lícules que estan mal subtitulades, però bueno, en general segueixen tot això, no? Durant la passada celebració de l'Orgull Gai, els informatius del cap de setmana no van ni parlar, no va existir, no? O quan el Mundo i altres mitjans parlaven del tema Bárcenas, doncs la televisió espanyola no ens en fèiem ressò, i bueno, etcètera, etcètera. Juguen amb els rètols que s'equivoquen, no? Ja han començat les playes llenes, etcètera, etcètera. Que això són errors, que no passa res, vull dir, que es fan moltes vegades, desgraciadament no hi podem fer més, però això avui dia s'està utilitzant per qualsevol cosa per carregar contra Televisió Espanyola. Informacions doncs, que no estan potser massa ben elaborades i que després confonen, etcètera, etcètera, la de la Diada... Bueno, aquest conjunt de coses són les que nosaltres fem, que moltes es treballen amb molta cura i amb molt d'interès, i acaben sent presentades com una disbauja general del nostre mitjà. Això és, en part és veritat, en part és mentida, i ens perjudica, realment ens perjudica en la imatge. Bé, els nostres informes es van recollint, però això també està tenint exteriorment, té molta repercussió exteriorment, i internament també en té.
Això està fent que la nostra tradicional passivitat, no? La nostra actitud de treballadors d'un mitjà públic que neix amb la dictadura, nosaltres som fills del franquisme, és un mitjà que sempre ha estat manipulat i està manipulat tant pel PSOE com pel PP. I quan Convergència ha pactat amb un dels dos també s'ha notat aquesta manipulació. I això és molt greu, perquè és una televisió pública, la paguem entre tots. Però en l'ADN dels professionals, i generalitzo, hi tenim l'autocensura. Per nosaltres és un tema de supervivència. Hi ha molta gent que es va adaptant al qui paga mana, no? I té una capacitat enorme de supervivència i va passant per diferents governs, en posicions de comandament i en posicions d'influir en les informacions. Hi ha altra gent que no, hi ha altra gent que ja està en desacord, gent que lluita, gent que treballa i gent que fa el possible per continuar mantenint la necessària reivindicació de que una televisió i una ràdio pública siguin plurals i siguin de tots, no? Llavors, aquesta prudència que ja és forma part del nostre ADN, aquesta autocensura, llavors hi ha molta por, la gent té por de represàlies, la gent s'hi juga un sou més alt, suets, tampoc diria que siguin grans fortunes, però en tot cas la gent s'hi juga un sou més alt, un plus, que en diuen, no? El plus ja sabeu que te'l treuen i te'l posen, i això condiciona moltes vegades la feina, no? Bé, en aquest procés d'entrada del PP van posar gent de la pròpia empresa, de la pròpia redacció, que consideraven que més o menys podien ser afins en les edicions, és a dir, els responsables de cada una de les edicions dels informatius, dels telediarios, i també en una secció que jo diria que és l'estratègica dins del telediario, que és la de Nacional, no? On es tracta Parlament, es tracta política, etcètera, etcètera. Bueno, ja els han desmuntat dues vegades. La gent que ells creien que eren de la corda per la seva posició ideològica. No els hi van servir perquè van ser rebels, no? Van contestar, van dir això no ho volem fer d'aquesta manera, plantaven cara, els van canviar, els han tornat a canviar. L'última i sonada és la dimissió de la Cristina Ònega, filla del conegut periodista Fernando Ònega, que em va quedar tipa, ja ho havia fet feia temps, era una professional força bona, força respectable, i va marxar fastiguejada, s'ha anat al Consell General de la Informació, al Consell General de Judicial, del Poder Judicial. Bueno, i amb ella ha marxat la seva segona, i bueno, i això és una cosa molt habitual a la nostra empresa, però que en un any i mig hem baixat les audiències, com veurem ara, i a més a més s'han canviat tota la gent, no? Hi ha moltes pressions, com deia una d'aquestes persones, deia no et fan fora directament, et fan la vida impossible perquè te'n vagis, no? El director d'informatius té un encarregat a la redacció que es cuida d'estar molt a sobre i de crear aquest ambient i d'anar col·locant als llocs estratègics gent que ens està venint de la COPE, que ens està venint d'Onda Ràdio, els menys efervescents venen de l'Onda Ràdio, però venen de la COPE, venen fins i tot d'aquests digitals d'extrema dreta, no? Però alhora, i crec que és una cosa positiva, els periodistes comencen a perdre la por, i això està bé. Veuen que el Consell Informatiu els pot donar suport i ens venen a trobar i ens fan demandes i ens expliquen coses, no? Per exemple, no fa gaire vam tenir una tonteria, però bueno, va passar a Sant Cugat, ja veieu que no parlo de Sant Cugat, a Sant Cugat hi ha una altra mena de microclima, no vull dir que hi hagi una llibertat absoluta, però tot es porta d'una forma més discreta, no passa tot això, no? Aquestes intervencions. Bé, anàvem a fer una informació sobre una empresa que havia posat traia una nova línia de talles grosses, anaven aquell matí a lliurar 50.000 firmes que havien fet a través de Change.org, etc. I es va aprovar el Consell de Redacció del matí tot això, però a mig matí van arribar les pressions de l'empresa i es va començar a dir no, aquesta informació s'ha d'esperar que surti un comunicat oficial de l'empresa. Bé, els periodistes que l'havien fet ja havien parlat amb l'empresa va dir que no volia fer cap declaració, però tanmateix els hi van explicar per telèfon, com fem habitualment, la seva posició, no? Doncs no hi va venir a treure aquesta informació, no es va treure fins al vespre, esclar, al migdia tenim 100.000 espectadors i al vespre en tenim 20.000 aproximadament, no sé si 20.000 o potser menys, però bueno, hi ha una certa diferència, no?, en el ressò d'una notícia o d'una altra. Bé, doncs hi va haver periodístiques i això jo ho he remarcat perquè és la primera vegada que veig un periodista en aquests últims anys de la redacció escrivint públicament a l'intranet de la redacció alguna cosa, i és aquest que teniu, que ja esteu llegint, no? Diu, em sembla vergonyós i indignant que una empresa privada tingui poder dins d'una televisió pública com la nostra per fer saltar una notícia a l'informatiu migdia sobre el tallatge. Si volen parlar, que donin una entrevista com se'ls ha reclamat i que s'expliqui. La nostra feina és explicar-ho, peti qui peti. No és ni la notícia de l'any ni la del dia, ja ho sabem. Malauradament, per a mi la notícia és que Televisió Espanyola es baixa també els pantalons, seran de mango, davant d'empreses privades.
Això és bo, això és la part positiva de tot aquest procés. Mentre ens comencen, ens van escanyant, hi ha gent que sap estirar el coll i respirar i animar els altres a parlar-ne. Això ens porta a nosaltres a fer unes intervencions cada vegada més fermes, no? I una d'elles és, per exemple, demanar la dimissió del cap de redacció per una manipulació d'una de les declaracions de la presidenta de Castella-La Manxa, de la Maria Dolors de Cospedal, amb el tema de Gürtel, crec, no? Sí. Bé, el director d'informatius va fer canviar la notícia, el director de continguts, que estava a redacció, i va obligar a añadir que, segons altres fonts, la Cospedal no ha esmentat ni a Rajoy ni a Arenas a la declaració. Després es va demostrar que això era mentida, no? Però ja havia manipulat la informació a favor seu per parlar d'aquestes coses per sobre. Bé, el control barruer de la informació té un preu, i el preu és la caiguda de l'audiència, no? La televisió espanyola, com veieu en aquest gràfic, és cert que la televisió cada vegada es va repartint més, l'audiència de la televisió amb els digitals, no podríem comparar-ho amb fa 10 anys, això, però comparem-ho amb fa 2 anys, no? El juliol del 2012, quan hi havia l'anterior equip, quan entra el nou equip anomenat pel PP, nosaltres érem líders, fèiem ja 60 i escaig de mesos, gairebé més de 5 anys que érem líders amb els telediaris, també érem líders amb l'audiència de la televisió, teníem un 15%, és baixet, eh? Però bueno, i Telecinco en tenia un 13%, el juliol del cap d'un any ja ens havien passat al davant, havíem saltat del 15 al 13, els altres s'havien resituat, i ara ja, a principis d'aquest any, Telecinco s'ha consolidat, amb un pobret 14 ja, en comparació al que era abans, Antena 3 va a segona, ens ha passat al davant, quan abans estava molt enrere. Antena 3 també representa el sector conservador, diguem-ne, no? I el sector conservador ja ni ens vol ni a veure a nosaltres. I nosaltres hem caigut al 13,3%. Això és dramàtic per nosaltres, eh? I el canal 24 Hores, que és un canal de tota informació, hem baixat doncs gaire el 0,7%, que és clar, és pràcticament que no existim, no? Clar, això què vol dir? Si els informatius són l'emblema, són la bandera, són la senyera d'una televisió, que ara ho són, vol dir que la caiguda de la credibilitat dels informatius fa que baixi tota la resta de l'audiència. Nosaltres érem també durant molts anys la primera cadena amb audiència i ara estem ja a la tercera, que estem allò batallant per no baixar del 10%, que sembla que és el límit on podem arribar. Nosaltres aquests dies hem fet una enquesta a la redacció del Telediario de Madrid, que després s'extendrà a la resta de centres, i aquesta enquesta ha fet posar els pèls de punta, ha fet esborronar els directius, perquè tenen molta por, doncs, que aquesta enquesta sigui molt negativa, no? L'enquesta s'ha fet anònima, evidentment, s'ha fet a donar a tothom, s'estira amb un paper, amb una urna, amb una bústia, i el resultat d'aquesta enquesta, doncs, que parla, doncs, de si et sents pressionat pels CAPs, si sempre s'han respectat els continguts dels informatius, etc. Això, el resultat que donarà, evidentment, serà un resultat, com us podeu imaginar, molt pitjor que el del referèndum. Ah, jo recordo que quan vam fer el referèndum i vam tenir la primera entrevista amb el cap d'informatius, ens va dir, diu, jo me n'enric d'aquesta... No ho va dir així, ens va dir, bé, no patiu, que si d'aquí un any es fa un altre referèndum, veureu com els resultats seran completament a la inversa. Jo crec que el referèndum que estem fent aquests dies ratificarà la poca idoneïtat per ser el director d'informatius de la televisió espanyola i, a més, el castigarà per la seva intervenció, no? Abans ens arribaven queixes, això ha canviat molt, abans ens arribaven queixes de la gent i ara no n'hi ha, no? I d'alguna forma, de la gent de fora, vull dir, ara de fora actuem d'ofici o per les queixes que tenim de la gent de dins, no? Abans el fiscal de televisió, fiscal en garrot, eren els partits de l'oposició, ho recordareu, que sempre sortien els partits de l'oposició a queixar-se, i ara pràcticament aquesta feina la fan entre les xarxes socials, la gent tuiteja, piula, repiula, etc., coses que veu i que van passant, i també a través del Consell d'Informatius. No? Jo us vull passar... Hem denunciat molt la banalització. Bueno, en aquest procés també tenim molts atacs. No? Ens intenten neutralitzar. A les eleccions últimes es va ampliar el cens que pogués votar tothom, de forma que així la gent d'Informatius tindria menys pes. Hi ha alguns sindicats grocs, sindicats d'empresa que estan jugant a favor de l'empresa i pensaven, doncs, que podrien col·locar la seva gent. Al contrari, la gent que tenien no va ser reescollida, eh? En algun cas sí que va ser reescollida, però en general no.
quan fan canvis ja no ens els comuniquen perquè nosaltres informem, canvis de directiu, sinó que els anuncien els mitjans de comunicació i alhora ens donen nosaltres la... perquè opinem, que ja estan fets. Volen reduir-nos els viatges a la reunió que fem mensual perquè ho fem per videoconferència. I ara parlen d'unificar els tres consells de Ràdio Nacional, d'Interactius i de Televisió Espanyola. Els sindicats ens ataquen, no? El Consejo Informativo s'ha convertit en un instrumento político en lugar de ser un órgano al servicio de los profesionales. Un Consejo Informativo que tiene como único objetivo desprestigiar de cara a la opinión pública los servicios informativos de Televisió Espanyola sin darse cuenta de que sus ataques desproporcionados y en su afán, etcètera, etcètera. Quan dic els sindicats, matitzo, alguns sindicats, els sindicats grocs, matitzo. Però de quatre sindicats que hi ha a televisió en aquests moments, diria que de quatre sindicats que hi ha a Televisió Espanyola, o cinc, quatre efectius, quatre, n'hi ha un només que ens dona suport. Els altres, per activa o per passiva, ens intenten laminar. Bueno, us passaria molts exemples de la banalització dels continguts. La vigília de Reis, la informació de Reis va durar 21 minuts, 15 minuts, 15 minuts la informació de les cavalcades de Reis obrint, dels quals 3 minuts es van dedicar al discurs del rei blanc, del rei Melcior a Madrid. Casualment els tres reis eren tres regidors del PP, un discurs d'aquells que no porten res, i amb l'alcaldessa de Madrid al costat, evidentment. Bé, tot això són signes de... tenim molts exemples, us en posaré un només, perquè veieu com, esclar, ens estan, el desprestigi en el que estem entrant, el desprestigi en el que estem entrant fa que la gent hagi perdut la credibilitat. Perdre l'audiència és un problema, però perdre la credibilitat encara ho és més. Escolteu només aquest exemple d'una crònica de Ràdio Nacional sobre Gabonal. Les imatges no tenen res que veure. Por parte de grupos de ciudadanos que han actuado de forma violenta, han quemado contenedores y bueno, pues han roto las lunas de algunos comercios. Y en definitiva, esta es la tercera jornada, podemos considerar, tercera jornada en la que se ha llevado a cabo movilización. Aquí hay personas... Mentiras, comercios ni uno. Bancos, Paco. Bancos, que entendemos que también son culpables, también bancos, comercios ni uno. Bueno, pues hay que dar la... No, a ver, yo le agradecería que dejaran trabajar a Paco. Sí. Tenim un altre exemple que ja no el poso perquè seria massa llarg i d'allò, però quan la nostra conductora del programa del matí, un programa bastant desafortunat per les seves... posades de pota, bueno, també fa el mateix, no? Posar-se, no hi entrarem perquè d'allò, però també... nos contaba que estaven tirándoles huevos entre los manifestantes, a los periodistas, y quiero saber cuál es la situación, ahora volvemos también a Galicia. Tengo allí a Silvia, no veo bien los monitores, disculparme, y a María, ¿verdad? Estoy viéndolo. Si algú el vol veure, després el podem passar. Bueno, ja per acabar, ja només vull dir que estem molt preocupats, estem, no volem que s'interfereixi així de la nostra feina i no volem que s'interfereixi el paper de la televisió pública. La televisió pública és per reforçar la democràcia, és perquè es pugui explicar la veritat, és perquè hi pugui participar tothom i és dels pocs baluars que tenim en aquests moments, la ràdio, televisió pública i els interactius de televisió pública, per lluitar, per fer front a la manipulació dels mitjans privats que obeeixen a un interès econòmic i ja el servei públic ja l'han deixat de banda. No? Nosaltres creiem en això i a més volem dir una cosa ben clara. La nostra lluita és perquè si algun dia passés, que pot passar, no ens passi com els companys de la televisió de València, de Ràdio Televisió de València, que han tret el cap quan ja tot estava dat i beneït. Ja està. Moltes gràcies per la invitació a aquesta jornada de recerca, que jo crec que arriba en un moment molt oportú quan s'està qüestionant l'existència dels serveis públics més elementals i no sols dels mitjans de comunicació de titularitat pública. Jo volia demanar en primer lloc disculpes perquè jo vaig a fer sobretot èmfasi, com no pot ser d'una altra manera, sobre el cas de Ràdio i Televisió Valenciana, donat que bueno, doncs jo vinc d'eixa terra. I bueno, també voldria subratllar d'entrada que a l'hora de debatre aquest tema sobre les bones pràctiques públiques nacionals a l'àmbit dels mitjans de comunicació no deixa de sorprendre'm que hagi arribat un punt en el que es consideren bones pràctiques el pluralisme informatiu, la qualitat dels continguts o l'accés i la participació de la ciutadania a l'oferta radiotelevisiva pública.
És a dir, hem arribat a un punt en què aquest tipus de valors es consideren altament positius quan haurien de formar part substancial del que ha de ser un servei públic. En aquest sentit, cal assenyalar que hem arribat a un nivell de deteriorament molt preocupant a les radiotelevisions públiques en general, i Radio Televisió Valenciana ha estat un exemple de com no s'ha de gestionar una radiotelevisió pública. No? A més, coincidís que avui, dia 21 de febrer de 2014, comença a ser efectiu el procés de liquidació de Radiotelevisió Valenciana. És el dia en què els sindicats han estat convocats pels gestors del procés de tancament de la ràdio i televisió pública per a debatre l'acomiadament de 1.600 treballadors, i per tant és un dia molt trist i molt dur per a tots els que hem cregut i creiem en la necessitat de l'existència de mitjans de comunicació públics. Si hem de parlar d'àmbits on els mitjans públics exigeixen un lideratge en les bones pràctiques, podríem assenyalar que són realment els mitjans de comunicació públics els que ofereixen informació i serveis que els mitjans de comunicació privats no poden o no estan en condicions de poder oferir per la seva naturalesa comercial. En aquest sentit, la desaparició de la ràdio i televisió pública valenciana està deixant un buit molt important entre una part notable de la ciutadania que ja no té la possibilitat de rebre informació sobre el nostre país, sobretot allò que està passant al nostre entorn. Per a parlar d'àmbits on els mitjans de comunicació públics han d'aplicar amb rigor bones pràctiques públiques en un sentit ampli, podríem recordar el decàleg de bones pràctiques de la comunicació local pública que va dissenyar el Laboratori de Periodisme i Comunicació per a la Ciutadania Plural de la UAB en 2003 i que jo trobo plenament escaient en aquests moments. En aquell document s'exposen algunes idees que jo considero fonamentals i que podríem contraposar amb el que ha passat amb Ràdio Televisió Valenciana. Diguem que el primer punt del decàleg diu que els mitjans de comunicació públics han d'actuar com a elements cohesionadors del municipi, territori o comunitat cultural. Ràdio Televisió Valenciana va destacar des del principi per ser un mitjà de comunicació dissenyat a imatge i semblança de Ràdio Televisió Espanyola. En realitat, totes les radiotelevisions públiques autonòmiques van començar amb un plantejament molt similar i amb una gran voracitat d'audiències, sense assumir en claretat que naixien com a serveis públics que havien de satisfer necessitats socials i culturals que Ràdio Televisió Espanyola, en aquest cas, no podia oferir en aquell moment. En segon lloc, es diu que han d'informar d'una manera veraç, plural i transparent. Des del primer moment, Ràdio Televisió Valenciana es va convertir, com ha passat amb bona part de les radiotelevisions públiques a Espanya i també en els últims temps amb Ràdio Televisió Espanyola, en un instrument de control polític i un aparell de propaganda. No? I no obstant això, caldria recordar que Ràdio Televisió Valenciana va ser la primera televisió autonòmica que va crear un comitè de redacció l'any 1997 que va servir de referent al seu moment a la resta de radiotelevisions públiques a tot l'Estat. No? I cal assenyalar que la creació d'instruments com aquests són especialment útils per a protegir els professionals de la informació de les ingerències polítiques. No obstant això, encara que l'estatut de redacció continua vigent fins al tancament de Ràdio Televisió Valenciana, fins i tot publicat al Diari Oficial de la Comunitat Valenciana com a annexe del conveni col·lectiu, l'últim del qual va ser publicat el 10 de febrer de 2010, la seva efectivitat ha estat pràcticament nul·la des d'aleshores, des de pràcticament del seu naixement. No? Un altre dels principis d'aquest decàleg, no?, de bones pràctiques, parla de com els mitjans de comunicació públics han de ser un referent informatiu per a la ciutadania. No? I en aquest sentit, Ràdio Televisió Valenciana era l'única radiotelevisió pública en València que teníem al País Valencià, a la Comunitat Valenciana. No? I cal afegir també que no tota la programació, ni molt menys, els espais informatius, una part de la programació infantil i poca cosa més. El nivell de manipulació informativa va arribar a un punt tan evident de manipulació que bona part de la ciutadania va donar l'esquena a la seva ràdio de televisió. Molta gent com jo no érem espectadors d'aquesta ràdio de televisió on la informació s'entenia en dos claus principals, folclorisme i espectacularització. I
parlem sempre de la televisió i de l'important paper que té, no, pel que fa, sobretot en l'àmbit públic, no, per a donar lloc o deixar, no, que aparega aquesta pluralitat informativa, però bueno, en el cas de les televisions també d'aquest tipus, a més, cal recordar també que la televisió no sols està per a informar, sinó també per a entretindre, per a formar, o sigui, té altres missions, no, en aquest sentit. L'entreteniment que es va, diguem-ne, presentar, no, que es va programar a aquesta ràdio i televisió, també, evidentment, es situava dins d'aquest paradigma de l'espectacularització. No? El nivell de desafecció de la ciutadania cap a Ràdio i Televisió Valenciana va arribar a ser tan notable que quan Alberto Fabra va anunciar el seu tancament després de fer-se pública la nul·litat de l'expedient de regulació d'ocupació el 6 de novembre de 2013, la reacció dels ciutadans va ser molt tèbia. No? I en aquest sentit cal destacar que Fabra va prendre aquesta brutal decisió amb enquestes d'opinió molt precises que indicaven que vora un 80% dels ciutadans del País Valencià no els importava si Radio Televisió Valenciana tancava o no. I en aquest sentit no puc evitar connectar amb el que està passant en aquests anys, no, amb Radio Televisió Espanyola. Uno deixa de pensar, no, i de tranquil·litzar-se, pues, rumiant la idea, no, de que tot el que està passant va calant, no, en l'audiència, no, que a poc es va sentint cada volta menys identificada amb el projecte que representa una ràdio i televisió pública estatal, com és el cas de Televisió Espanyola, i que, bueno, pues, és una manera també de treballar el fet de que si en un moment determinat es decidís privatitzar-la completament, bueno, pues, la reacció de la ciutadania serà tèbia, com està passant en aquest cas. No? Una altra idea d'aquest decàleg, no, de bones pràctiques, parla de que els mitjans de comunicació públics han de fomentar el debat públic per a la participació democràtica. I el cas de Ràdio Televisió Valenciana mai ha estat així. Els programes de debat a Ràdio Televisió Valenciana, amb públic o sense públic, no han buscat mai aquest principi elemental que és molt necessari per a la salut de qualsevol territori, de qualsevol comunitat, de qualsevol societat. No? També aquest decàleg parla de com els mitjans de comunicació públics han de promoure les activitats de la societat civil i l'associacionisme. I bé, en aquest sentit cal subratllar sobretot, no, que la retransmissió de festes i d'altres esdeveniments lúdics de la vida pública eren els eixos principals de la programació de Ràdio i Televisió Valenciana. Retransmissions de mascletaes, ofrena a la Verge a les festes de les Falles, de les desfilades a la festa de la Madalena de Castelló, de la crema de les Falles de València, de la crema de les Fogueres d'Alacant, seran, diguem-ne, els punts fonamentals, no, de la programació en aquesta línia. No? Escola Valenciana, una de les associacions més importants que defensa l'ensenyament de valencià, en valencià, i que ha estat boicotejada, no, pel poder polític des de fa molts anys, especialment durant tots els governs amb el Partit Popular, va ser convidada a participar en un debat a Ràdio Televisió Valenciana pocs dies abans del tancament de Ràdio Televisió Valenciana, en aquest mes que va haver, no, de rebel·lió incontrolada, quan ja se va anunciar i tots els treballadors sabien que anava a tancar-se el senyal. No? Després de 24 anys d'emissions, Escola Valenciana mai havia anat a Ràdio Televisió Valenciana, mai havia estat convidada. És d'una brutalitat tal que jo encara no m'ho puc creure. No? Pot semblar una anècdota, però jo crec que és molt eloqüent sobre com funcionava aquesta ràdio televisió. No? Un altre de les idees, no, d'aquest decàleg parla de com els mitjans de comunicació públics han d'evitar el partidisme i la falta de professionalitat. En el cas de Ràdio i Televisió Valenciana, aquest principi es va trencar des del primer dia, no des del 95, com es sol dir, no, o difondre, no, és des del primer dia. El partidisme ha estat presidint la gestió d'aquesta ràdio i televisió pública i podem recordar en aquest sentit com
també en l'etapa socialista, quan dirigia Amadeu Fabregat Ràdio i Televisió Valenciana, a la redacció dels informatius va circular una llista de 500 paraules que no havien d'utilitzar-se perquè semblaven o sonaven massa catalanes. Eren temps en els que es va unflar un fals debat sobre la identitat lingüística, assumpte que torna ara mateix a ser actualitat amb el problema de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, que el País Valencià acaba de publicar el seu diccionari, i que ja ha despertat reaccions, no? I ja s'ha sentit parlar de la tanquem, si tenim problemes en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, doncs el tanquem i fora. La qual cosa, en fi, és, no deixa de ser extraordinària, no? la concepció política que es té de les coses. No? I jo voldria en aquest sentit afegir que cal dir que una part gens menyspreable dels treballadors de Ràdio i Televisió Valenciana eren i són bons professionals, perquè tenim tendència a pensar que la realitat és en blanc i negre. Una altra idea és, el decàleg diu que els mitjans de comunicació públics han de despertar l'interès de la ciutadania, no? Bé, han passat gairebé 3 mesos des del tancament de Ràdio Televisió Valenciana. Molts valencians ja no recorden aquesta ràdio televisió. La majoria dels mitjans de comunicació al nostre país ja no parlen del tema. I caldria recordar, no, que la llei de creació de Ràdio Televisió Valenciana va ser aprovada l'any 1984 amb la unanimitat de tots els representants dels partits polítics al Parlament Valencià. Unanimitat de tots els diputats que hi havia al Parlament, no? I que s'ha modificat la llei de creació en 3 setmanes, com sabeu bé, no? El passat mes de novembre, per tal de permetre que amb la majoria simple, la majoria absoluta, perdó, del partit que ara mana, pues, s'hagi liquidat, s'hagi tancat aquest servei públic, no? Una altra idea, un altre punt del decàleg, diu que els mitjans de comunicació públics han de funcionar a través d'òrgans de gestió participatius. Bé, els òrgans de gestió han sigut polítics, el cas de Ràdio Televisió Valenciana, propis d'un comissariat polític. El Consell d'Administració de Ràdio Televisió Valenciana mai no ha estat format per professionals dels camps de la ràdio i de la televisió. Ni amb els governs de Lerma, ni amb els d'Olives, ni amb Camps, ni amb Fabra. Els pocs professionals de la ràdio i la televisió que han estat consellers no han tingut oportunitat de participar en les decisions o han sigut convidats de pedra, no? Ni tan sols les persones que formaren part de l'últim Consell d'Administració, que va ser en l'última etapa, on hi havia una claríssima voluntat per reestructurar-ho tot, reestructurar la ràdio i televisió per fer-la mínimament viable, no? I és, a mi hi ha una qüestió que em crida molt l'atenció, no? I és que, diguem-ne que, com sabeu, no? Els consells d'administració no han estat gestionats, no? D'una manera professional, no? Sinó que han servit sempre com a corretja de transmissió del poder polític, oblidant-se de la enorme responsabilitat que tenen, no? I en aquest sentit caldria recordar una cosa positiva que tenia el decret que va aprovar el govern de Rajoy, no? A l'abril de 2012, precisament de les mesures extraordinàries, no? Que se prenien per tal de fer possible la sostenibilitat de les administracions públiques, on per primera vegada els membres dels consells d'administració de qualsevol tipus d'institució pública per primera vegada es deia, es deixava ben clar al Real Decret, que seria gent que tindria responsabilitat penal si hi hagués una malversació de fons o una gestió irresponsable de l'ENS, no? I bueno, en aquest sentit, voldria destacar, no, que és que és veritat, el Consell d'Administració té l'obligació de gestionar amb responsabilitat el pressupost que té l'ENS, no? Un altre dels elements del decàleg senyalen, no, que s'han de gestionar
els mitjans de comunicació pública ajustant-se a les possibilitats econòmiques de cada, en aquest cas, municipi, perquè va ser aquest decàleg pensat per a aquest entorn, no? Aquest principi ha estat vulnerat des del primer dia, no? Però de manera brutal amb l'arribada d'Eduardo Zaplana com a president de la Generalitat. Disposat a reduir una plantilla sobredimensionada de 650 treballadors i a reduir un dèficit inassumible de 30 milions d'euros, en 1995, quan va estrenar el seu càrrec, va introduir el principi de que fora la radiotelevisió com a ens públic amb autonomia la que, diguem-ne, poguera generar el seu propi deute. Diguem-ne que d'aquesta manera s'evitava que el deute de la radiotelevisió pogués inflar el deute dels comptes autonòmics. La bomba de rellotgeria va ser activada aleshores. Al 2010, la Unió Europea obliga a modificar aquesta pràctica del Consell de la Generalitat Valenciana i és quan aflora el deute brutal que acumula sumant tots els deutes de totes les administracions públiques, fundacions, n'hi havia més de 125 empreses i fundacions públiques a la Comunitat Valenciana. D'aquesta manera, només en el cas de Ràdio Televisió Valenciana arriba a aflorar un dèficit en 2013 de 1.350 milions d'euros. No? Com diu el professor Ramon Zayo, Zaplana va preparar la bomba, Camps va ficar la metxa i Fabra el que ha fet ha sigut explotar, fer explotar l'explosiu. No? Bé, pues, jo crec que poca cosa més puc dir, no?, sobre el que ha passat allà. A mi em resulta molt preocupant, no només pel que suposa, no?, al País Valencià, no?, sinó també per l'efecte i missatge que s'envia, no?, a la resta de l'Estat i fins i tot més enllà de les nostres fronteres, no?, el missatge que s'envia al món. Així s'està, jo crec que darrere de tot això, òbviament, hi ha una pressió molt forta, no?, del pensament neoliberal que està ocupant-ho tot, que està invaint tots els espais, no? I bueno, pues, això és el que explica que s'hagi, diguem-ne, qüestionat i es qüestione, no?, la necessitat que hi hagi un bon sistema públic en l'àmbit de l'educació o en l'àmbit de la sanitat o fins i tot l'existència de serveis públics, com són el dret, no?, a aquests serveis públics en l'àmbit de la justícia. Ara darrerament sentim, no?, coses com que es va privatitzar, per exemple, no?, els registres civils, no?, la qual cosa haurien de deixar al carrer tots, no?, perquè són coses d'una gravetat extrema, no?, des del meu punt de vista. No? Jo crec que el camí no pot ser un altre que el de, per una banda, i a més, no?, en aquest escenari mediàtic digital que estem vivint, el de apostar, no?, i exigir, no?, la màxima transparència a tots els nivells en la gestió de tot el que són els serveis públics, no? I bueno, pues, les noves tecnologies fan possible aquesta participació efectiva de la ciutadania, especialment en tots els mitjans de comunicació públics, no? I també assenyalar, no?, en aquest sentit, que l'educació, no?, té un paper que complir molt important, no?, per tal de, bueno, pues que cada volta realment la ciutadania tinga elements per a poder defensar-se críticament de tota aquesta, diguem-ne, hostilitat, no?, tan forta, no?, pel que fa a la manipulació de la informació, i del que és la realitat, no?, en la programació de les radiotelevisions públiques, no? I bé, pues, jo penso que som molta gent també la que estem compromesos, no?, en fer possible que vagin canviant les coses a poc, no? Perquè tot això que està passant, que és absolutament traumàtic, i a més no s'han calculat bé els efectes i les conseqüències, jo crec que tot això ens ha de servir com una mena de catarsi col·lectiva per reaccionar davant de tot el que està passant. No? I bé, això és el que volia compartir amb vosaltres. Gràcies. Bé, gràcies a tots vosaltres i com que anem una mica malament de temps, si de cas les preguntes les deixem després que actuï la següent taula. Gràcies.